Bona tarda. Qui ets? No us mogueu! Bona tarda. Es pot saber qui sou? I què voleu? Som les espases del cavaller. El comandant ens ha fet venir. Que què? Espereu un moment, ho comprovarem. Escolta, aquí hi ha una mena de persones que diuen que són les espases del cavaller. Sí, exacte. Què? Sí. Perdoneu, hi ha hagut un malentès. El comandant us espera. Ho veus? Les espases del cavaller són aquí. Fes-les passar. Ah? Sempre van guarnits amb aquestes armadures? Esclar, anar pel món cada dia és més perillós. Però si és una dona. Ni tan sols els uniformes poden dissimular la figura. Oi que m'entens? Sí, comandant. Són dones, però lluiten de primera. Tot s'ha de dir. Dispensin, senyoretes. Com que els hem ofert una feina d'alt secret, les hem hagut d'estudiar una mica primer. Els seus uniformes superen els de les nostres tropes blindades K-12. Els superen amb escreix. Els del K-12 no tenen tanta resistència ni tanta mobilitat. Aviam, quines garanties ens donen que mantindran en secret aquesta feina? Sempre treballem en secret, ja ho saben. No els queda cap més remei que refiar-se de nosaltres. No podem dir res més. Té tota la raó. Comencem, doncs.